És una història que vaig escriure precisament fent-me aquesta pregunta a mi mateix de què em pensava de l'independentisme. I doncs bé, he trigat 5 anys, he trigat 3 mesos d'assaig i són 2 hores i quart les que necessito per respondre-m'ho a mi i que qui sap si serveix per algú per generar-se aquesta pregunta al sortir. Com que en el fons la història és un drama humà i personal, no un, sinó diversos, la situació social és un embolcall, és una excusa per parlar el que realment és important i el que realment ens emocionarà teatralment és el que els hi passa a aquestes persones i podia estar contextualitzat ara o fa 100 anys o fa 400, però ens serveix a la vegada per fer-nos preguntes sobre què està passant. És un tipus de perfil que no treballa en política, però que molta gent creu que s'hauria d'implicar en la política. Només per això aquest personatge em sembla interessant. De cop i volta m'imagino aquesta gent que la paren pel carrer i li demanen presenta't tu a president, presenta't tu a president. I bé, és una situació que què fas en una tessitura en què la política no està ben valorada i que la població et demana que tu t'impliquis, què has de fer? Aquest home es veu abocat a la primera línia política per aquestes raons que no es poden explicar massa i no és un polític professional, per tant, però sí que aglutina, és un personatge que aglutina el vot o el pensament de descontentament que hi ha en la població. És un home que es veu una mica superat pels aconteixements, encara que ideològicament, internament, tingui molt clarament una posició, una postura, però es veu superat per tot el que li està passant, no només a nivell polític, de conjuntura política, sinó realment el que parlava el Jordi de com està afectant tot això a les seves relacions familiars, al seu entorn, en tots els personatges. A mi el que m'ha agradat d'aquest text, una de les coses, és que he trobat que és una combinació molt hàbil i molt equilibrada d'un text d'idees, de reflexió ideològica, amb un text d'emocions, de sentiments, i no només el sentiment d'identitat, que sí, que és sentiment d'identitat col·lectiva i personal, també es parla d'identitats personals, però no només aquest sentiment, sinó les transformacions i els trencaments emocionals que hi ha. És un text que el trobo molt potent, amb molt pes específic.